Diumenge entraràs al Parlament. Per viure una nit realment excepcional. A les 8 del vespre, el sondeig exclusiu de TV3. Una nit electoral com mai l'has vist. Viurem unes hores apassionants, plenes d'emoció. I ho farem com tu vols, amb l'anàlisi i el rigor de sempre. Una nit única per unes eleccions extraordinàries. Especial Eleccions 27S, a TV3, diumenge a les 7 del vespre. I durant tot el matí, fem un seguiment exhaustiu de la jornada electoral. Les votacions, a TV3 i al 324, diumenge al matí.